Descobreix el càmping Juncà Mar de Roses. Diversió per a tota la família. Amb parcel·les amb ombra i bungalows equipats per a una estada confortable. Amb un supermercat complet per a la teva comoditat. I una oferta gastronòmica deliciosa. Servei excel·lent tot l'any. Vine al càmping Juncà Mar. A pocs metres de la platja. Reserva ara i viu l'experiència.